Què tal? Molt bona tarda. Els saludem des del Centre Municipal de Tenis de la Vall d'Hebron de Barcelona, on avui assistirem a les finals femenina i masculina del primer dels tornejos del Pitxí Catalan Volley Tour 2020. El campionat de Catalunya de volei platja, com ve sent habitual en els últims 5 anys, que es disputa sota els auspicis d'aquesta marca publicitària Pitxí Catalan, i d'aquesta manera es pot arribar a disputar aquest circuit. Enguany, per culpa de la pandèmia del Covid-19, el circuit s'ha vist reduït en el nombre de tornejos. Sense anar més lluny, l'any passat, el 2019, es van disputar 9 tornejos. Enguany estan previstos 6. Insistim, aquest és el primer d'aquest circuit del 2020. Hi haurà un segon torneig en aquesta mateixa instal·lació d'aquí 2 setmanes. Després el circuit es traslladarà a Torredembarra el primer cap de setmana d'agost. El 15 i 16 d'agost es disputarà el quart torneig a Vilanova i la Geltrú. Després anirem a Empúria Brava del 22 al 22 i 23 d'agost per tancar amb la gran final que es disputarà a Cambrils del 5 al 6 de setembre. Insistim, final femenina que tindrà com a protagonistes a Erika Kliokmanaitė, la lituana, 35 anys, acompanya la seva parella Kadri Puri, l'estoniana, que s'enfrontaran a Júlia Bonet, la jugadora de Lleida, que fa parella amb la barcelonina Becky Fernández. Després, insistim, ja tindrem temps de parlar-ne, de la final masculina, que la podrem seguir en directe també a l'Esport 3, en aquest cas a partir de les 7 d'avui mateix, diumenge 5 de juliol. I val a dir també que tenim ja la parella que ha aconseguit la tercera plaça, Virgínia Carmona, la barcelonina en Barcelona, ha aconseguit la tercera plaça. Marcelo és de l'Ametlla del Vallès, han derrotat Té Andric i Alejandra Salleres per 2-16-0. Com és habitual en les transmissions de volei platja del canal Esport 3, ens acompanya el Dani Antolín, que és l'entrenador, un dels poquíssims, si no diria gairebé l'únic entrenador de volei platja professional, i que avui ens acompanya. Dani, què tal? Bona tarda, com estem? Hola, bona tarda. Com sempre, disposats a veure el millor volei platja que podem veure a Catalunya, això és evident, i amb unes favorites en principi clares en aquesta final, oi? Aviam, per currículum sí, per currículum en principi la Kadri Puri i l'Erika Kliokmanaitė tenen avantatge, més que res perquè també Erika potser és la jugadora més definitiva a la xarxa i que més imposa de tot el circuit, i per tant aquesta parella doncs, ja es coneixen i ja tenen molts títols a sobre. Per un altre costat, la Júlia i la Becky són una parella que s'entenen molt bé, que fan un joc de molta qualitat, i per tant aquí veurem quin és el resultat final, perquè ja et dic, s'ajunten dues parelles amb molta qualitat tècnica i aviam què ens depara aquesta final. Ajudem els espectadors a identificar a les jugadores. En pantalla tenim a l'Erika Kliokmanaitė. Ah, exacte. És dorsal 2 amb el top de color groc. És, diguem-ne, la parella Erika Kliokmanaitė i Kadri Puri van amb el top groc, i Júlia Bonet i Becky Fernández van amb el top verd. L'Erika Kliokmanaitė la podran distingir molt fàcilment perquè és la jugadora més alta de les quatre protagonistes. Correcte. L'Erika frega el 1,90 m, vull dir, és una jugadora que amb aquesta estatura, doncs clar, és difícil de superar la xarxa, i ofensivament és una jugadora molt activa, òbviament, oi? Sí, la veritat que és de les poques bloquejadores que hi ha fortes en el circuit, i per tant, enfrontar-te amb ella doncs, és una dificultat añadida a lo que és el propi partit. La Kadri Puri, doncs, el dorsal número 1, en volei platja els dorsals són senzills, 1 i 2, 2 i 1, evidentment. A l'altra banda hem de parlar de la Júlia Bonet, la lleidatana de 24 anys, mentre que la Becky Fernández, la barcelonina, en té 36, jugadora ja doncs, amb una gran experiència. Totes dues aquí les tenim. La dorsal número 2 és la Becky, amb les ulleres de sol, aquí la tenim en imatge, mentre que la Júlia Bonet és la dorsal número 1. Característiques de joc de la Júlia i de la Becky. La Júlia és la bloquejadora de la parella. Per què és bloquejadora? Perquè realment té una facilitat tècnica per prendre la decisió també a l'hora de quedar-se a la xarxa, bloquejar o sortir. Sempre ha tingut aquesta facilitat de decisió, no? I defineix molt bé. I també quan toca bola és bastant agressiva en el bloqueig. I la Becky bueno, és una experta defensiva, és una gran col·locadora, distribueix molt bé el joc amb la Júlia. O sigui, sempre estan construint bones accions d'atac. Per tant, aquí ens espera un partit
doncs que esperem i desitgem que sigui el més emocionant possible, el més disputat possible. Però clar, aquí segur que tindran molt a dir en quin estat arribin tant la Kadri com l'Erika. Mira, la Kadri ve de sa mare. Vale, ha estat uns anys parada, sense competir, era companya de l'Erika ja fa uns anys. Ve de sa mare. Hem estat entrenant, per sort, fa il·lusió que entreni amb mi, i jo he vist la seva evolució des que va venir, després de sa mare, fins ara. No? És una jugadora que sempre dona el 110% als entrenaments, és una jugadora que s'està cuidant per poder tornar a gaudir d'aquest esport, i el rendiment en competició, amb una competició tan intensa com serà la d'avui, doncs és l'única incògnita, no? Aviam si estarà ja posada al 100% en competició. Hem de recordar que l'Erika i la Kadri partien com a caps de sèrie números 1 del torneig i, evidentment, han fet bo el pronòstic i, a més, insisteixo, amb molta solvència, han guanyat els seus partits amb comoditat. Aquí tenim la Maribel Zamora, que és la presidenta de la Federació Catalana de Voleibol, que, evidentment, no ha volgut perdre's aquesta final d'aquesta primera cita. Una llàstima que el circuit s'hagi hagut de reduir en uns quants tornejos, oi? Sí, de fet, hi ha hagut molts dubtes si es podria fer, perquè, clar, el Covid ja saps com ha anat, no? Les fases, ara avancem, ara tirem enrere, i, per sort, la primera prova, poder-la fer en unes instal·lacions permanents que depenen de la federació, ha estat una gran sort tenir aquestes instal·lacions per poder arrencar el circuit. Clar. Perquè, si no, a les platges encara hi ha moltes poblacions que encara no tenen clar quines són les normes i com ho podrien fer. ¿Vale? I, bueno, pues sort que tenen aquestes instal·lacions. I abans vèiem amb la Maribel que parlàvem amb el Conrad. Conrad Rovira és un tècnic de la federació, sí, que està exacte. Gestionant aquestes instal·lacions. I, bueno, i tots dos, pues, bueno, han aconseguit que això sigui una realitat i puguem estar avui aquí. Sí, al fil del que deies, hi havia la possibilitat que la segona prova es fes a Badalona, però segurament hi ha hagut algun problema, alguna situació relacionada amb el Covid, i que, de fet, al final ha fet que la segona prova es faci aquí també, d'aquí dues setmanes. Exacte, sí, es veu que també el tema de que va venir el Glòria, saps tot el que és allò que va fer malbé les platges, exacte. Les tempestes després que hi han hagut posteriors, i no estava en condicions, ni pel Covid ni a nivell tècnic. Clar, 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 clar. Doncs aquí tenim la Júlia a l'esquerra, la Júlia Bonet, i la Becky Fernández a la dreta. Déu-n'hi-do, el públic, evidentment, es col·loca a la part on tenim ombra, sí, sí. Perquè realment el sol apreta. Aquesta és la veritat. I és la manera de poder estar, doncs, el més arrecerat possible. La temperatura és alta i convé protegir-se. Hem vist el Cito Guerrero, l'àrbitre principal. Aquí amb la Kadri, que és la primera en sortir, la defensora de la parella groga. Exacte. I Erika Klemanaite, sí senyor. La parella favorita indiscutible, la Estònia i la Lituana. La Júlia Bonet, que surt ara mateix a la pista amb el dorsal 1, la Júlia. Molt bé. Aquesta lleidatana que s'ha salvat del confinament, que ara mateix està a la comarca del Segrià, perquè ella viu a Barcelona i aleshores no ha tingut problemes i ha pogut disputar el torneig sense complicacions. Amb la Júlia vaig guanyar per primera vegada el Campionat d'Espanya, quan era una nena que tenia 15 anyets, 15-16 anyets, i la veritat que és un sol de nena, i ja veureu, té molta... Anem a fer un minut de silenci per les víctimes del Covid. Doncs un aplaudiment per les víctimes, els familiars d'aquell que han perdut. Amics, companys, família, en definitiva. Bueno, aviam com va aquest partit. Comencem, doncs, aquesta gran final femenina. El primer torneig del Vichy Català Volley Tour, Campionat de Catalunya de Volley Platja 2020. Rematada de l'Erika, finalment, aprofitant la seva envergadura per guanyar el primer punt. Exacte, aquí ja hem vist que també la Becky és una jugadora que
per envergadura no ataca de potència, però sempre busca el forat en la defensa del rival, i per sort la Kadri ha estat atenta i han pogut construir, o sigui que un bon punt per part de totes dues parelles. La Becky aquí molt efectiva, sí. Aquí la Júlia. La Júlia, sí. La Júlia, ja et dic, és una jugadora que no ho sembla, no és una tia espectacular a nivell d'alçada, de força tal, però té unes condicions tècniques que treu molt de profit. Si servint la Becky. Una acció de potència de la Kadri. I la Becky està ben posicionada, però si no ha pogut defensar vol dir que l'atac era potent. Per tant, 2-1. Per l'Erika Kleumanaite, la Kadri Puri, error amb el servei, arriscant amb el servei i enviant-lo a la xarxa, sí, l'Erika. Està clar, com ja comentàvem l'any passat, que al principi es produeixen molts errors de servei perquè estàs adaptant, estàs posant a prova el teu servei i agafant mides. Però tampoc és decisiu a principi de set, no passa res. 3-2, doncs, ara, per la Erika i la Kadri. Servirà la Kadri Puri. Aquí, doncs ha acabat passant, eh? Sí, sí. Ha fet el bet and win, es toca la beta i guanya el punt. I guanya el punt, bet and win, és que exacte. Sí, sí. Això també forma part del joc. Tu arrisques i mira, si tens sort, aquí està. Sí, sí. La matada de la Júlia, doncs, que ha acabat donant el punt a la parella catalana. Aquí tenim la mateixa acció. La mateixa acció, exacte. Aquí es reparteixen els punts. Pel 4-3 s'han disputat 7 punts, per tant, canvi de banda. Aquí observin que les jugadores, cada parella, passa el més a prop possible del pal que subjecta la xarxa de la seva dreta. És una de les noves normes. De les normes i del protocol sanitari en aquest torneig, que és el primer que es disputa. Clar, no podem dir després de la pandèmia, perquè la pandèmia encara continua, malauradament. Ha acabat tocant-la, eh? Sí. Ha acabat tocant-la. Sí. La Júlia ha esperat molt bé, sí, sí. Ha buscat bé la línia i, tot i que la Kadri ho ha vist, no ha arribat, perquè la Júlia ha fet una acció, ha accelerat bé la pilota. 4-4, doncs, en aquest primer set. Recordin que se l'endurà la primera parella, que assumi 21 punts. Sempre amb dos d'avantatge, com a mínim. Que bé la finta, que bé el toc suau. Aquí és una de les millors maneres de superar un bloqueig rival, és trucar una bola tova a la seva esquena, perquè pel jugador és molt difícil girar-se, caure al terra, girar-se i defensar. Sí, sí. I la defensora que està al darrere no té temps d'arribar, òbviament. És tècnicament molt difícil, perquè has de tenir molt de control de pilota. Sí. Controlant molt bé l'estoniana Kadri Puri. Sant Kleumanaite, i ara mirarà d'aprofitar l'envergadura. El toc suau de Kleumanaite ha estat molt hàbil. Aquí em sembla que vagin lentes, però és que la calor que fan aquí a la sorra és molt alta. I també a principi de partit tu vas reservant forces, perquè quan has de donar tot del teu físic serà la part final del set. Sí, sí. Clar, i la temperatura de la sorra deu ser important, eh? Sí, sí. Encara s'estan adaptant a l'esforç, eh? Molt bé, la Júlia. El forat, la Júlia. Molta qualitat, ha superat un bloqueig molt alt i en comptes de jugar de potència, ella ha mogut la pilota. Sí, sí, exacte. 6-5. De moment, la igualtat és el que està indicant. Bé, ha fet vista Kadri Puri pensant que anava fora. Correcte. I ha acabat entrant al servei de la Becky, per tant, 6 iguals. Partit molt igualat. Sí, sí, i tant. I a més, amb encert. El més maco és que són tot encerts i accions de mèrit. Exacte, diguem-ne que no hi ha errors, no? Errors no forçats, diguem-ne, no? Ara ha tornat a fer vista, però ara s'hi ha encertat de molt poquet, eh? Que clar, és el que dèiem, o sigui, s'estan forçant el servei i, bueno, a vegades va dins, a vegades va fora, perquè és que si no arrisques, el rival et construeix massa fàcil i és molt fàcil que et faci punt. Efectivament.
al servei Erika Klimanaite. I la Cadi ho ha vist, i ha jugat de primer. I ha vist el forat, i allà l'ha col·locat per no perdre més temps. Això ens ho fa molt a l'entrenament. Ella ho veu molt fàcil, tot això. Ella, quan tu no pots atacar a sobre de la xarxa fort i tal, ella et veu venir. És una jugadora molt intel·ligent en aquest aspecte i llegeix molt bé el moviment tècnic del rival. Sí, sí. I veus que s'ha avançat perfectament, ella. Sí, sí. I ha col·locat perfectament la pilota a l'escaire. Impossible de ser tornada. 8-6 per la parella Estonia-Lituània, podríem dir, eh? Molt bé, la Júlia segueix fent punt amb el joc de precisió. 8-7, doncs. És a dir, el seu toc suau, buscant i trobant el forat. Exacte, no arrisca que li puguin bloquejar, directament va a buscar el forat. I una altra vegada enviant la pilota lluny de la posició de l'Erika Klimanaite. Aquest gest sembla fàcil, però ja veureu, llàstima que no hem pogut veure abans, la Júlia marca els artells, normalment és un toque fluix, i ella a última hora ha empès amb l'espatlla fins al fons, i per això ha enganyat el defensor. El marcador 8-8, ara 9-8, després d'aquesta acció de la Kadri. Sí, aquí veiem que quan la Júlia fa el servei no puja a bloquejar, tot i que és la bloquejadora habitual de la parella, per no fer aquesta despesa energètica de pujar fins a la xarxa i bloqueja la Becky. S'ha quedat el servei a Kadri Puri. 9-9. La igualtat és el que està molt bé. S'estan estudiant molt bé, la veritat que és entretingut. Servint la Becky. Tothom apretant. De molt poc. És que estem en una final, aquí no val... Aquí has d'arriscar, és que clar, no pots venir amb mitges tintes, és evident. Aquí vas a tope. Servint l'Erika. Servei profund. Han construït molt bé la contundència de la Júlia, però la defensa ha estat bona. La pilota viva, la Júlia que aixeca, i la Becky. Erika buscant el forat, que bé. La jugadora molt intel·ligent, la Júlia, està clar. Molt bé, molt bé. A més, s'ho està passant bé, si tu la veus riure, un jugador que somriu vol dir que està còmode i et traurà el millor de si mateix. Estic veient que l'Erika no està en la condició física que estava l'any passat. Val. Se li veu menys potent a la xarxa i amb problemes amb els desplaçaments. I és que amb això del Covid crec que ella no ha entrenat, perquè ha estat treballant allà a Lituània. I ha entrenat molt poquet, em sembla. Perquè se li nota, o sigui, normalment ella és més decisiva a la xarxa. 11-10, canvi de banda. Millor dit, ara és el temps tècnic, 21 punts, exacte, 10 i 11. Exacte, que suma 21 punts. Que és necessari, això. Si no tinguéssim aquest temps tècnic, la gent no podria acabar el partit en condicions de jugar al màxim nivell, no? Una mica el que s'han inventat ara al futbol amb el temps d'hidratació. Doncs això és necessari. Aquests ho troben perquè no estan acostumats als futboleros a jugar amb tanta calor. Per això ara tots els partits de futbol duren 95 minuts, una quasi 97. Efectivament. Doncs aquí també, aquests minutets són necessaris per la salut del jugador també. I tant. I per l'espectacle. Escolta, doncs la parella catalana està fent un partit de moment molt complet, molt bo, molt correcte, sabent exactament el que han de fer en cada moment. I de veritat que han jugat de potència, han jugat de precisió i estan trobant la manera de fer mal a la parella. És Lituània i Estònia. Sí, exacte, lituano-estoniana. Lituano-estoniana, diria. Em costava dir-ho. Jo diria que és així, els lingüistes de TV3, en tot cas, que em perdonin si ho dic malament, però jo diria que seria lituano-estoniana, diria jo. En fi, ja s'ha reprès el partit amb aquest 11-10, el bloqueig de l'Erika ha pogut aixecar la pilota i finalment la Kadri també, molt intel·ligent la Kadri. També, sí. Trobant el forat. L'has agafat així a contrapeu, estaven desplaçant-se cap enrere i és difícil fer un canvi de ritme en aquest cas. Exacte. 12-10. Per l'Erika i la Kadri. Molt bé el passe, des d'una bola que estava darrere.
Aquí la Júlia. Sí, sí, buscant el forat. Defensant molt bé. Llàstima perquè la Júlia... Sí, la Júlia havia trobat molt bé a part frontal de la defensora que sortia de bloqueig, però la Kadri amb un segon toc ha solucionat el problema, perquè si no col·locant aquí era complicat, i molt bé. Se'n van de 3 punts, l'Erika i la Kadri. La Júlia, perfecta, amb aquesta rematada en diagonal pel 13-11. Això està molt bé perquè la Júlia s'ha donat compte que amb les accions toves ara ja l'estaven defensant i ha decidit fer un canvi d'estratègia. Això vol dir que la jugadora és molt intel·ligent, que sap el que està fent. Sí, sí. Se'n va fora, per tant, 13-12. No ha golpejat amb tot el palmell de la mà, que és quan envoltes la pilota, li ha donat més a la part dura, i llavors la pilota, al no rotar, ha estat més llarga. És més fàcil que se'n vagi, sí, sí. Sí, aquí estan trencant de segons. Estan trencant de segons, però perquè no estan aconseguint rebre còmodes, i llavors juguen més de segon. O sigui, a la vegada que és un recurs... No, en aquest cas, res a dir, li ha sortit perfectament al final, a l'Erika. Bon passe, i la Júlia està forta. Sí, sí. Això vol dir que havia tocat en bloqueig, per això l'ha passat d'aquesta acció l'Erika, i ara tenen... Se li ha quedat 14-13. Sí, sí. També el que vinc observant és que la Júlia i la Becky cada vegada construeixen, i això és molt important. És a dir, això vol dir que recepcionen molt bé, clar, òbviament. Recepcionen molt bé, són, ja et dic, és una parella que és difícil de guanyar, sobretot per la seva capacitat de que tu, quan saques, és molt difícil fer-los mal. Elles quasi sempre t'estan construint en la primera opció. Sí, sí, això està molt bé. Si veus que... Ja tenen problemes, el que passa, clar. Clar, aprofita la marcadura. Exacte, la marcadura d'Erika els facilita l'acció. Però la recepció no era bona. No era bona. Sobre el paper no ho era. Correcte, no era bona. Clar, clar, clar. Però clar, tenen recursos, clar. Tenen la facilitat aquesta que només estirant-se ha pogut tocar bola. Sí, sí, sí. Doncs és 15-13. És important per la parella catalana que no s'escapin en el marcador, clar. Són 2 punts, bé. A partir d'aquí és quan es decideix el set. Exacte, exacte. Tot el que ha passat fins ara està molt bé, però ara es decideix. La rematada i el punt que anota la Júlia Bonet, en aquest cas. Per tant, 15-14. Sí, la Júlia està amb confiança amb les seves accions d'atac i està aconseguint punts sempre. Veus, una altra vegada construcció una mica complicada. Sí, sí, ja tenen problemes, ja no poden... Exacte. I, en canvi, la parella catalana construïm perfectament. Ui, quina llàstima! Llàstima. Jo diria que és el primer error, Sí. Que hem vist realment un error clar, Jo crec que sí, perquè ella ho tenia molt clar, que és el que volia fer, però ha volgut apurar tant que se li ha quedat. Se li ha quedat. Està molt bé, la decisió era molt bona. Sí, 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 està clar, perquè si arriba a passar el punt era seu, era evident. 16-14. Apura. Aquí se li'n va. Ara han fet un canvi d'estratègia l'Erika i la Kadri, i és sacar sobre la Becky, perquè clar, la Júlia els estava puntuant sempre, i ara han decidit, m'imagino que repetiran o no. Aviam. O sigui, la Becky... Si els havia funcionat. Sí, al mig, és complicat. Clar, clar. Bé, han tret una bona bola. I ara contraatacar. L'ha col·locat bé, l'ha col·locat molt bé l'Erika. Sí, la Júlia ha dubtat, li agafava una miqueta contrapeu. Sí. I davant del dubte... Se'n van de 4, 18-14, estan a 3 punts d'emportar-se al primer set. Sí, jo crec que aquesta opció de canviar el servei sobre més cap a la Becky els ha facilitat aquesta distància. Perquè la Júlia no ha pogut puntuar. Han demanat temps mort, no? Sí, sí. Clar, perquè la situació comença a ser complicada per continuar lluitant per aquest primer set. No sé, a mi m'està donant la impressió que, corregeix-me si m'equivoco, que segur que sí, espero que no. Que dic que jo veig la parella catalana jugant molt ordenada, en general, molt ordenada, i diries, home, estan jugant molt bé, estan perdent de 4 punts. Clar, però és que les altres tenen aquells recursos
Per exemple, l'envergadura, evidentment. L'envergadura de la... Encara que tu comentaves que, no que potser no ha entrenat no tant, fina, no nivell, sí. Però clar, és una jugadora amb una gran classe. Clar, ha tret, una jugadora amb gran nivell. És que ha aconseguit 3 punts... Sí, exacte, on segon top... On una jugadora sense la seva envergadura no podia fer-ho. Que no podria fer-ho. Aquí està. I això, mira, és que estan allà, la que són, diferència. Que són aquests sí, 4 punts de diferència. Aquests 4 punts de diferència. Sí. Per tant, molt bon partit per part de la Júlia i la Becky. Això està clar. I la Erika i la Cadri estan tirant de veterania i d'experiència i de recursos. La Erika hem de pensar que té 35 anys i la Cadri en té 32. Sí, sí. És a dir, són jugadores que ja tenen una experiència acumulada molt gran i, a més, estan lluitant pel seu tercer títol de campionat de Catalunya. Sí, sí. Aquí la Cadri ha fet una altra vegada una de les seves, sí. Aquesta bola li encanta. I com que no estàs acostumat a que la gent et faci això, tu tampoc estàs preparat en defensa. Clar. Sí, estàs pensant que l'aixecarà perquè la rival pugui, perquè la companya pugui rematar o acabar el punt. Jo m'imagino que d'aquí al final o en un segon set, tant la Becky com la Júlia ho tindran en compte, aquesta opció. Ben defensat, carai, com estan defensant-se la Júlia i la Becky, aquí ja no podien fer res. Clar, ara és el que dèiem abans estaven construint, estaven còmodes construint, i ara no poden. Exacte, sí. Per tant, no poder fer el punt quan reps i construir i fer punt és molt complicat davant d'una parella com la Cadri i l'Erika. 20-14, per tant, és pilota de 7-15, servei amb el cas sorprès, el servei curt que acaba de donar el punt definitiu a l'Erika Klökmanaitė i a la Kadri Puri, la lituana, sí, i l'estoniana, per 21-14. Però bueno, ha estat un set molt interessant, eh? És que ha estat molt bé, realment ha estat molt bé, però què passa? A partir del temps, bueno, a partir d'aquell moment que hem comentat, a partir d'aquí es decideix, 15-13. Sí. Kadri i Erika han pres bones decisions, han decidit canviar l'estil de joc, sí. I la Júlia i la Becky no han pogut reaccionar davant d'aquesta nova manera de jugar, o sobretot de fer el servei de la Cadi i l'Erika. El que comentaves tu abans també, quan han decidit canviar a que recepcionés la Becky, sí. Per què no han canviat abans, a veure que els hi costava? Perquè, aviam, normalment tu et fas un pla de joc inicial. Correcte. Vale? I tu dius, mira, anem a intentar jugar així. Per què? Perquè coneixes la parella, perquè has vist partits anteriors en la qual aquella jugadora a la qual t'has pres la decisió de fer el servei no estava fina. Sí. I dius, mira, anem a fer aquest plan A. El plan A s'ha demostrat que no ha funcionat, perquè la Júlia i la Becky han sabut canviar molt bé el punt. Sí. Clar, tu has de tenir un plan B. I el més fàcil és, si la receptora número 1 em fa punt, anem a buscar a la receptora número 2. Exacte, no, està clar. És el canvi de pla més fàcil, eh? Normalment. Sí, clar, evident. Després hi ha altres opcions tàctiques, però ja va en funció de les característiques i del coneixement que tens del rival. Clar, i canviar del plan A al plan B ho decideixen les dues jugadores, amb l'entrenador, una mirada, escolta, saca-li l'altra, sigui, no? Suposo. Clar, en aquest cas no tenen entrenador, la Cadri. En aquest cas no en tenen. I llavors, elles mateixes ja per experiència, clar, pensa que porten molts anys jugant. Llavors, aquesta situació se l'han trobat milers de vegades. Ja saben prendre aquesta decisió soletes. Vull dir que pràcticament no cal ni que ho parlin. Igual, vull dir que potser en el moment de servir dic, mira, vaig a canviar perquè... Sí, elles mateixes, quan la gent es posa a la xarxa, que veieu que hi ha una jugadora que posa la marca a l'esquena, i fa un 2 o mou un detail i tal, tot això és la tàctica d'on has de sacar. Perfecte. I com muntaràs la defensa. Correcte. Doncs comença el segon set amb el servei de la Becky Fernández, la revisió de la Kadri Puri i el bloqueig de la Júlia Bonet, que ha estat bo. Ella mateixa intenta acabar el punt, no ho ha aconseguit, la pilota encara és viva. Rematada sense contemplacions per acabar de la Erika Klökmanaitė, per tant 1-0. Aquí la Erika i Kadri diem que estan definint quasi en la primera o segona opció que tenen de joc, i Júlia i Becky ara se'ls ha quedat una miqueta que no estan definint el punt, i això és molt complicat, guanyar així. Això ja és sort, això del bait and win d'un servei, això és la sort pel que saca. Sí. I per tant, tampoc li has de donar més importància a aquest punt, eh? No has de patir com a jugador perquè et facin això. Per tant, 2-0. L'ha tret bé, la Júlia. Sí, era molt difícil. Però aquesta mateixa pilota
És el que parlaven, aquesta mateixa pilota amb l'envergadura de l'Erika Kliomanaitė, l'ataques. Bona entrada, clar. Clar. I això no pots fer res. Escolta, tu me deixes un 70 i l'altre fa un 90, què hi farem? Sí, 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 sí. 3-0. Sembla que l'Erika s'ha posat una miqueta les piles, sí. Sí, sí, ara ja s'ha adaptat. Em sembla que les cames o l'esforç que estava fent al principi a l'hora de desplaçar-se ja no li costa tant i es troba una mica més forta. Sí, sí. Que deies, marcant amb el dit, exacte, a l'esquena. El servei de la Kadri, la recepció de la Becky. I la fita boníssima per sumar el primer punt per la parella catalana. Aquí, quan hi ha dues maneres de jugar, que és la pilota oberta prop de la vareta o la pilota pel mig, i l'estil de joc canvia moltíssim. I pel mig és molt millor, per exemple, jugar contra una bloquejadora com l'Erika, jugar pel mig. Perquè així li vas tocant esquerra i a dreta i li és més difícil ella ser útil. Però bueno, molt bé, aquí han vist que no hi havia bloqueig i la finta, clar, per deixar la pilota allà morta, ben a prop de la xarxa per part de la Kadri Puri. Clar, ja acumulen una bona estona corrents per la sorra i saltant, i això les cames pesen. 5-1, el servei acabat entrant, ha fet vista la Becky, sí, sí. Per tant, 6-1 ja, sí. Tenim doncs el canvi de camp. El que passa que el marcador manual jo ho veia. Sí, em sembla que... Clar, sí. Sí, ara ho veu. El noi que porta el marcador posava els números al 5 pel 2. Clar, ho feia des de l'altre costat i se li posava... Se li posava al revés, això mateix. Ara ja està. Veus, aquí marcava a l'esquerra i servei. Sí, sí. Molt bé, la Becky apurant. Aviam, l'opció de la Júlia, de la Becky, ara és arriscar. Sí. Si ara no pots anar a veure, a no fallar. Si no es pot anar a no fallar, has d'anar a arriscar, sí, sí, perquè la distància... Clar, un 7 en contra i un 6-1 que tenien en contra, ara 6-2. Sí. Doncs clar, aquí no poden... Bon servei. Boníssim servei, bon servei, que li ha acabat donant el punt. 6-3. Clar, en el primer set ja li han fet a la Kadri serveis aquí a la línia lateral, ja li havia costat, però clar, corres el risc que se'n vagi, però has d'apurar, és que estàs, sí, sí, estàs per darrere el marcador, per tant, has d'apretar. I l'única opció és aquesta, efectivament. Servint-la amb Becky Fernández. Que bé, un altre punt. Allà el típic, servir al mig, el que diem sempre, el teva meva i no és de ningú. Han generat dubte sobre la parella que anava amb un avantatge de 6-1, que també potser s'han relaxat, que això pot passar. I molt bé, la Becky i la Júlia, de no baixar braços i seguir buscant el punt. Sumant aquests 3 punts consecutius, 6-4, per tant, igualant el marcador gairebé. Era molt difícil aquí, molt recurs aquí ha demostrat la Kadri. Sí, ha pujat forta de cames, semblava que anava a pegar de potència, i en la part final ha canviat el toque i ha fet un atac suau. Sí, sí, per superar clarament el bloqueig, aquí està el bloqueig de la Júlia Bonet, l'intent de defensa de les dues jugadores catalanes. El que dèiem abans, que si fas aquesta jugada, la jugadora de darrere li costa molt arribar. Clar, clar, clar. Per recolzar la companya. Bueno, clar, és que, de fet, el camp de vòlei platja és molt gran, és que és molt gran, eh? I és impossible cobrir-ho tot, eh? Vull dir, has de... Són 64 metres quadrats entre dues persones. Sí, sí. És 8 per 16, eh? 8 per 16. Aquí la Kadri molt bé, sense acció de bloqueig per part del rival, ha atacat còmode. 8-4. 8-4, el marcador estava... 8-5, me l'havia deixat un, eh? Sí, sí, 8-5. Vale. Havia despistat d'un punt. Servint l'Erika Kliomanaitė. Ara l'Erika fa 8 metres de carrera fins a la xarxa per intentar saltar i bloquejar. Llàstima que se li ha escapat. Sí, aquí la Becky ha volgut passar per la línia, plana, una bola plana. Si hagués intentat fer una bola més paràbola, hagués estat més fàcil per ella també fer l'execució per sobre del bloqueig. Però bueno, és una opció, ha intentat fer-la plana. El marcador 9-5. Tornen a escapar-se en el parcial d'aquest segon set. La parella estonio-lituana, que bé la rematada de la Júlia.
el bloqueig una mica separat i s'ha acabat empassant. Exacte, se l'ha menjat molt bé. Sí, sí. I la Júlia ha accelerat el braç perfectament. De fet, la Júlia a pista és una rematadora que li pesa molt el braç i té un braç molt ràpid i això li afavoreix aquí també a l'hora de fer el punt. Molt bé, bloqueig i continuació, tercer toque. Perfecte, sí, sí, perquè en volei i platja el toc del bloqueig compta. Exacte. Amb un dels tres, això cal tenir-ho en compte. I aquí la Júlia ens ha anat molt bé que fes aquesta acció per poder-ho explicar i que els espectadors entenguin per què ho ha fet. Un matís diferent al del volei sala, almenys en aquest cas. En aquest cas. Deu a 6. 4 punts d'avantatge. I ara són 3, després que hagi vist perfectament el forat, la Becky Fernández. La Kadri ha volgut avançar-se pensant que li tocaria en curta i la Becky ho ha vist la Kadri en carrera i l'ha tirat a l'esquena. Sí, sí. Aquesta pilota és molt difícil de defensar, o sigui, perquè si et trenquen l'esquena... Sí, sí, exacte, si t'agafen endavant... Estimada que la Júlia aquí ha forçat massa i se li ha quedat una pilota a la xarxa. 11 a 7 en aquest segon set, recordem que el primer l'han guanyat Erika Klimanaita i Kadri Puri, 21 a 14. Bona construcció i... Llàstima, se'n va. Tot i que l'elecció era molt bona, canviar cap a la diagonal, perquè la Kadri s'havia anat a la línia, però se li ha escapat el cop. El marcador es posa 12 a 7, són 5 punts d'avantatge. I ara sí que convé que la Lleidatana i la Barcelonina posin tot el que tenen per intentar remuntar la de Júlia, moment. Molt bé, molt bé la Júlia. Molt bé la Júlia, que ha fet el mateix que ha fet abans en la línia, ho ha fet aquí ara amb la diagonal. Sí, sí. Ensenya els artells, la defensa s'avança i els hi guanya l'esquena. 12 a 8, són 4 punts. Aquesta diferència. Un servei molt difícil de rebre. I això és falta. Sí, senyor. I així ho ha indicat el primer àrbitre. Molt bé. El Xito Guerrero amb aquesta acció, sí, sí. I temps tècnic, 12 a 9. Els hi va bé ara a l'Erika i a la Kadri aquest temps tècnic en aquest moment perquè potser hi havia una opció de remuntar a les rivals, clar. Exacte, sí. Han tingut un moment de dubtes també en la recepció, Kadri i Erika, i per tant la construcció no era bona. Perquè ara s'està veient més recursos i contraatacs que no pas accions directes, no? I, per tant, és necessari reordenar-se. Totes dues parelles els hi anirà molt bé aquest temps. Sí, ara estàvem veient repetida l'acció antirreglamentària de l'Erika. Que és que no es pot acompanyar la pilota. Un acompanyament és falta tècnica. Sí, sí, sí. Si sempre s'ha de golpejar la pilota, per entendre'ns, en qualsevol part del cos es pot colpejar. I per tant, aquest 12 a 9, hi ha opcions, per què no? Sí, sí. Hi ha opcions de la possibilitat d'accedir a un tercer set. No serà fàcil, evidentment, perquè després, quan arribi, bé, que estem ja a tocar, quan arribin la part decisiva del set, l'Erika i la Kadri, doncs clar, també premaran l'accelerador, evidentment, no? I pensa que al final s'estan jugant... totes dues, la campionat de Catalunya. Queda primers amb una prova del campionat de Catalunya, clar. Que és per el que han estat entrenant, i per tant, segur que es guarden totes les opcions tècniques i tàctiques per la part final del partit. Sí, sí. Anem a veure ara, després d'aquest temps mort, si alguna parella canvia alguna cosa. Jo m'imagino que tant Erika com la Kadri s'ordenaran una miqueta en recepció. Ah, aviam. Sí, sí. Sí, han construït una miqueta millor que abans. Sí, amb comoditat. I la Becky estava esperant. Aviam si l'Erika passava per la línia, però li ha passat per la diagonal. Se'l dirà la Kadri Puri ara, amb aquest 13 a 9 a favor de l'estoniana i de la lituana. Veus aquí el que comentàvem, te'n recordes que abans la Becky havia intentat passar a la Kadri, a l'Erika, plana per la línia,
i ara sí que l'ha bombejat. Ara, per això ara ha fet punt, perquè no ha tingut que arriscar tant cap al lateral. Exacte. Just per superar el bloqueig i guanyar el punt. Sí, duríssima. Adri molt bé, perquè ha agafat la pilota molt a dalt i pega fort cap al fons de la pista. 14-10. La defensa de la Becky ho ha intentat, però era impossible de controlar aquesta rematada, que era prou potent. Ho veiem ara, que estan secant sempre sobre la Becky, perquè realment la Júlia els hi feia més mal amb atac que... Sí. Que bé, quina... Amb els peus a terra, vull dir... Quina intel·ligència amb aquest toc, I a més, clar, aquí la Júlia diu... Estic que no puc saltar, però jo arrisco. Ella ha deixat la mà oberta, jo aquest cop li dic la mà oberta, perquè deixes que la pilota te la domini, i agafa una trajectòria perfecta cap a l'exterior. Ha estat absolutament magnífica l'acció de la Júlia. Ara la Júlia podrà contraatacar. Aquí està. I molt llesta. Buscant la rematada profunda, exacte, però... Vale, bola alta per què? Per poder muntar la defensa. Sí, sí. I aquí la Kadri... Ha resolt una pilota complicada, sí, tot i que la companya, tot i que la companya li havia cantat l'out. Sí, exacte, ella exacte, l'ha defensat, sí, sí. Ella, davant del dubte, és que el pitjor que hi ha és la dubte. Si tu dubtes, sempre comets un error, no? I la Kadri ha anat directa a salvar la pilota. Molt bé. S'ha tirat a sobre de la línia, és a dir, salvant una pilota com a mínim molt dubtosa, en aquest sentit, no? Aquí la Júlia supera molt bé el bloqueig de l'Erika, que no ha estat ben posat. Aquí hi ha una diferència entre bloqueig ofensiu i bloqueig defensiu. L'ofensiu és quan tu tenses bé les mans, perquè si la pilota la toques cau, i el defensiu és que vas a tapar una mica de forat. Correcte. Però llavors et poden utilitzar. I és el que ha fet la Júlia. Ha utilitzat el bloqueig. El marcador és 16-11, diria jo. Sí, sí, jo crec que hi ha allà alguna dispersió en el marcador. Sí. Mira, jo el tinc aquí, a 16-12. 16-12, 16-12, sí, sí, sí. Tenim aquí el marcador a la nostra mà esquerra. Exacte. Ja ens fixem aquest, que va més ràpid. Sí. Va més ràpid que l'altre manual. Això mateix. Ara sí, ara estan coordinats tots dos, 16-12, efectivament. Per l'Erika i la Kadri ara mateix. Servirà l'Erika, estan a 5 punts de proclamar-se campiones d'aquest primer torneig del circuit Vichy Català Volley Tour 2020. I entra la Júlia en joc. Com ha cridat celebrant aquest punt la lleidatana. Sí, aquí la veritat que està entrant supercòmode la Júlia. És que té un volley molt, molt fàcil, molt fàcil. Tu la veus jugar i sembla que està passejant i tal. És que ho fa molt, molt maco. Sí, sí. No, i a més, ara està cansada com tothom, eh? Clar, no, evident. El que passa que ho dissimula bé. 16-13. Servint la Becky Fernández. Ben defensat, molt ben salvat per la Becky. Aquí serà complicat, se li ha escapat, se li ha quedat petit al camp. Sí, sí, sí. Se li ha acabat, És que pren bones decisions la Becky. O sigui, normalment sempre està trobant el forat. Li està faltant precisió, només. Sí, sí, una llàstima, perquè el punt estava pràcticament guanyat. Doncs va, ha d'entrar dintre la pilota, això és evident. Se'n va. Una bola una mica separada, supera per la línia. Perfecte. Ara esmena, diguem-ne, l'error anterior. La Becky, 17-14. Però aquests 3 punts d'avantatge, 3-4, 2-3-4 punts d'avantatge, els van mantenint. Perquè la Becky està sempre aquí, per què? Perquè al final és una jugadora que pensa molt bé, o sigui, entén molt bé el voley platja. I aquí la Kadri ha tornat la pilota com havia fet abans la Júlia. Sí, sí. Que és la bola oberta, sense potència. Sí, sí, el 18è punt, doncs. I aquesta la fa molt bé la Kadri, no l'havia utilitzat encara, però mira, a la part final... Sí, sí, amb l'exterior del palmell de la mà. Ara veurem si tornen a fer la imatge de la Kadri marcant-li a l'Erika què vol. Justos, sí, sí. Ara tornarà, aviam si torna a sortir, que li marca. No ho veiem.
Li està marcant, això sí. Sí, sí, això sí. Això sí. Sempre has de marcar. Ara s'ho juguen en defensa. La Júlia fa bona sortida. I la Becky... Ai. Ha estat molt atenta a Cleomanait i aquí, sí, aquí n'ha perdonat. Aquí l'única diferència entre les dues parelles és que la Becky i Júlia no han pogut col·locar la pilota a prop de la xarxa. Per tant, les teves opcions d'atac es limiten i, en canvi, la Kadri i l'Erika sí que han pogut jugar amb una pilota molt a sobre de la xarxa i definir. Havien d'arriscar una miqueta més. Ha entrat, sí senyor. 19 a 15, mentre hi ha vida i esperança, eh? I aquí s'ha de lluitar fins al final. Aquí el que dà la pilota una miqueta separada, provocant la sortida de bloqueig de l'Erika tard, i la Júlia accelerarà molt bé a cavall fons. 19 a 15. 19 a 15. Els aplaudiments són pel noi del marcador, eh? Sí, que ens posava un 12 en comptes d'un 15. I quan ho ha fet bé... 15 segons. L'has agafat. Absolutament. Bé, això, a més de que és mèrit del jugador que ha fet la segon toque, és un desmèrit dels defensors, perquè vol dir que no estan concentrats amb el jugador que toca la pilota. Sí. O sigui, el jugador més perillós és el que ha de tocar la pilota, sigui de mà baixa, sigui atacant. I aquí s'han despistat. 20 a 15, atenció, que és pilota de partit, doncs, per l'Erika Cleomanait i la Kadri Puri. Han pogut salvar aquesta bola. Recordem que no hi ha invasió. Correcte. A voler platja, per tant, tu pots entrar al camp contrari a defensar. S'ha quedat. No ha pogut superar la xarxa i, per tant, 21 a 15. 21 a 14, 21 a 15. Ha estat, doncs, el resultat final d'aquests dos primers sets. Per tant, l'Erika Cleomanait i la Kadri Puri, que s'han proclamat vencedores d'aquest primer torneig del circuit català de vòlei platja Vichy. El Vichy Català en Vòlei Tour, que d'aquesta manera corona a les dues grans favorites com a les... Bueno, la veritat que ha estat un partit molt maco, molt maco. Hem vist tot tipus de joc i les dues parelles, la veritat, que ens han ensenyat el que és el vòlei platja. Tot el nivell del torneig ha estat molt alt. Hi ha hagut moltes sorpreses també durant la fase prèvia i aquesta fase d'avui de diumenge, aquesta fase final. I aquí estem amb la victòria de la Kadri i l'Erika. Doncs ha estat un partit d'aquells emocionant en els dos sets. El cert és que ens hem quedat amb una oportunitat important de totes dues, les campiones. Mirarem de parlar amb elles. Aviam, m'acosto cap aquí. Estan, no sé si... Una miqueta... Estem aquí, no? Molt bé. Aviam, estem aquí amb l'Erika i amb la Kadri, amb la Kadri Puri. Erika, primer de tot, bueno, manteneu-vos si parlo en català? Sí, no, no gaire, molt bé. Entiendo un poquito. Perfecto, ningún problema, ningún problema. Bueno, yo diría que os ha costado un poquito más de lo que quizá os pensabais. ¿Puede ser? No he entendido pregunta. No. Que, a ver, teniendo en cuenta que habíais ganado todos los partidos con una cierta facilidad, os habéis encontrado una final un poquito más complicada, evidentemente, ¿no? Sí, bueno, ningún partido ha sido muy fácil, bueno, fácil no. Con este calor, arena, no. Claro, no hemos entrenado juntas aún. Uh-huh. Y después de la parada esta de dos meses, no ha sido ningún... Igual parece fácil, pero te lo juro que sufrimos bastante. ¿Tú cómo lo has visto el partido? ¿Más fácil, más difícil de lo que pensabais? ¿Cómo lo has visto? Bueno, yo sabía que va a ser un partido muy difícil, porque Julia y Pequi juegan muy bien, luchan hasta final, y yo sabía que si relajamos un poquito ya nos va a costar volver. Claro. A mí me ha parecido también, y lo comentábamos con Dani, el analista nuestro en Sport 3, que al empezar el partido, vuestras rivales construían, digamos que con una cierta facilidad, y os creaban muchos problemas, ¿verdad?
Correcto, hemos decidido por primero ir por Julia, sacar a Elia. Y bueno, no ha sido decisión muy correcta. Hemos dado cuenta que está siendo bastante fácil los puntos, como es un poco más alta, puede atacar, tiene recursos de toques. Y hemos cambiado. Cuando hemos cambiado, hemos ya poco a poco defendiendo todo y era este cambio lo que hemos hecho. Y además tenéis una importante ventaja también, que es la estatura y la envergadura de Erika, ¿verdad? Que eso ayuda mucho, ¿no? Claro, estoy muy afortunada que he podido volver a jugar con ella, entonces muy contenta. Bueno, lo cierto es que vosotras ya habéis sido campeonas de Cataluña en un par de ocasiones, creo que el 2013, 2014, creo recordar, bueno, más o menos. Y bueno, ahora habéis empezado este 2020, en este primer torneo, ganándolo y por tanto optando a ser campeonas de Cataluña otra vez, que me imagino que es el gran objetivo, ¿no? Ojalá, sí, vamos a empezar a entrenar ya juntas y nuestro objetivo es ir a final, que es septiembre en Cambrils, primera fin de semana de septiembre y ahí a dar todo. Perfecto, pues muchas felicidades y bueno, pues a seguir jugando y a seguir ganando, claro, que es lo que toca. Gracias, felicidades. Doncs molt bé, doncs aquí posarem punt i seguit a aquesta primera transmissió des d'aquí del Centre Municipal de Tenis de la Vall d'Hebron. D'aquí uns minuts tornarem molt ràpidament per la gran final masculina.